Els presentem ara un nou concepte d'escola taller. Tres empresaris valencians acaben d'obrir una botiga de robòtica educativa on ensenyen grans i menuts a programar robots. Uns són més funcionals, uns altres més lúdics, però tots tenen un binomi en comú, informàtica i imaginació. Voldria ser un vell robot. Tot i que de moment estan fora de la nostra quotidianitat, en resulten familiars perquè estem més que acostumats a veure'ls representats de totes les maneres possibles. Ara la cosa comença a canviar i els robots estan cada vegada més a prop nostre. La prova és esta botiga Escola de Robòtica de València. Nosotros pretendemos renovar el concepto taller aplicando de una manera práctica pues los temarios que pueden darse en clase, tales como física, matemáticas, tecnología, de manera que pues además te puedes divertir. I el resultat pot ser lúdic, com este robot capaç de resoldre un cub de Rubik, o més funcional, com esta ciutat intel·ligent que s'autogestiona per a ser eficient. No cabe duda que una de las carreras más demandadas es pues, cualquiera del ámbito de la ingeniería. Entonces, pues, la robótica educativa lo que hace es reunir muchos conceptos de todas y que pues, nada, pues, son de uso pues, para un futuro. Però la intel·ligència que triomfa realment a la botiga és l'artificial. L'Estrela és, sens dubte, este dinosaure que es comporta com una autèntica mascota robòtica. Pot ser el que veiem a les pel·lícules està més a prop del que ens pensem.